Per mi la pintura és una cosa terapèutica i va servir en el seu moment quan jo vaig passar per una situació molt complicada i de poder tornar a pintar i a fer art abstracte també me va servir per superar moments molt complicats, no? I jo crec que resiliència és un terme que serveix de fil conductor a tots els quadres que hi ha aquí i que podeu veure a Galeria Marina. Quan baixa en el meu estudi, que el tenc just davall de casa meva, jo me fico allà i me fico un altre món. I a vegades me passen 8, 9, 10 hores i no me'n dono compte escoltant música de fons i pintant. No? Jo crec que la pintura per mi és una cosa terapèutica perquè transmets els teus sentiments damunt una tela. No? Te buides totalment. Jo a vegades he acabat de fer quadres i he acabat amb les energies absolutament esgotades perquè ho he posat tot. Quan tu te poses davant un quadre abstracte, el que has de fer és sentir-lo, no entendre-ho. Perquè aquesta és tenim la tendència de voler entendre les coses. Això sí que significa, és una de les preguntes que també me molesta, no? Què significa aquest quadre? No, és un sentiment, jo vull plasmar un sentiment i vull que tu, si t'agrada aquell quadre o no, sentis allò que he volgut plasmar i he volgut contar damunt d'aquell quadre. Ni me sent artista, ni me sent periodista. Jo me sent una persona que té inquietuds, que té ganes de fer coses, d'explorar mons, en el món de la comunicació, en el món de l'art, en el món de la poesia. A mi m'agrada conèixer coses i sobretot tenir vehicles d'expressió. En el final, jo crec que és una manera també de comunicar quan tu pintes un quadre, quan fas televisió, és una manera de comunicar. El que passa que el vehicle és diferent mitjançant l'art, pintant o mitjançant parlant-li a una càmera o a un micròfon.